Bé, molt bona tarda a tothom. En efecte, el que faré serà explicar un conte perquè aquesta recodificació de la que parlarem serà molt poc tecnològica o molt tecnològica perquè intentaré parlar de com recodificar la mirada a partir, òbviament, d'aquesta experiència personal que, per a qui no tingui el context, es descriu molt ràpidament. Nosaltres, el 14 de març de l'any 2000, vam tenir un fill, el Lluís, que va néixer amb paràlisi cerebral i que va ser sempre una persona molt especial, allò que s'anomena un pluridiscapacitat. Vam estar amb ell 9 anys i mig joiosos, els millors 9 anys i mig de les nostres vides. Ell ens va deixar el juliol de l'any 2009. Per explicar una cosa tan emocional com aquesta, algú que, com jo, visc del cuento, el millor que puc fer i el millor que he pensat que faria és explicar-vos justament un conte. I per fer-ho, diguem, ens posarem, ja que aquí hi ha com un escenari tan excel·lent, ens posarem amb aquesta cadira, perquè el conte ja veureu que hi té un paper molt important, la cadira, i com que això no estava previst, però com que he vist això, el faré descalç en honor del Pau Riba, que sempre és una cosa que no havia fet mai encara, i avui, mira tu, posaré descalç aquí en aquest punt. No? Bé, aquest conte serà, tot i que ja sé que en el segle XXI i vosaltres veieu moltes sèries a la televisió i sabeu perfectament moure-us en la narrativa contemporània, aquest conte beu de les fonts clàssiques i, per tant, us aniré guiant per ell, de manera que us l'explicaré primer amb un plantejament, després hi haurà un nus i, al final, un desenllaç. I jo aniré explicant en tot moment perquè no ens perdem. I per tant, aquest conte intenta explicar la recodificació de la mirada. Comencem. Aquí on em veieu, jo sempre he estat un home molt còmode, extremadament còmode. Sóc un d'aquells que per descansar, per poder dormir, posem per cas, sempre he necessitat un llit molt ample, si pot ser tou millor, un llit còmode. No sóc com aquella gent que, segur que en coneixeu algú, o potser alguns de vosaltres ara us hi sentireu reflectits, quan us n'aneu o se'n van d'excursió i pugen allà a l'autocar, veus que s'asseuen al teu costat en aquell cony de butaca, es van enroscant com una serp, se't queden mirant i diuen: oi que m'avisaràs abans que arribem? I acte seguit, pam, es foten a dormir allà davant de la teva extrema indignació de dir: però ara dormiràs aquí d'aquesta manera? Jo no. Jo, com us he dit i us aniré repetint, sempre he estat un ésser molt còmode. Per això, quan va néixer el Llullo, el 14 de març de l'any 2000, una de les primeres coses a les que em vaig haver d'adaptar va ser haver d'anar en un lloc com aquest que avui estem aquí, curiosament, a un hospital, perquè el Lluís, a les 5 setmanes de vida, va ser ingressat al nostre hospital de referència, a la Vall d'Hebron, la residència que diuen els barcelonins, o diem, però nosaltres som d'Horta, i per tant era el nostre hospital de proximitat, també. No? De manera que una de les coses que més em costava era haver-me d'acostumar a dormir en una cadira. Aquesta és una cadira d'hospital. Sé que a les habitacions d'aquest hospital les cadires són una mica més historiades. Ens imaginem la cadira i us l'aniré descrivint. De manera que jo sempre que arribava a passar la nit a l'hospital de la Vall d'Hebron, és un hospital que vetlla molt per la socialització, no? Entre la gent, les habitacions eren per 6 nens, amb les seves 6 respectives famílies, de manera que anaves coneixent gent i arribaves a tenir una certa intimitat amb gent que no hauries dit mai. Sense anar més lluny, hi vaig conèixer un guàrdia civil, cosa que no m'hauria imaginat, i allà, escolta, una intimitat, una cosa, no? Doncs bé, jo quan arribava, que em tocava passar la nit allà, que ens anàvem, diguem, tornant amb la meva dona, jo sempre advertia, abans de seure a la cadira en qüestió, advertia els meus companys d'habitació i els deia: disculpeu, jo sóc molt mal company d'habitació, perquè sóc absolutament incapaç de dormir ni 5 minuts en aquest cony de cadira, per més reclinable que sigui, reposapeus i reposabraços que tingui. De manera que m'hem portat uns quants llibres, m'hem portat unes quantes coses, però ja us adverteixo que
Tota la nit estaré fent voltes, amb el llum obert, fent soroll. Us adverteixo, sóc un mal company d'habitació i qui avisa no és traïdor. Fins aquí el plantejament del conte. S'ha seguit, més o menys, no? Anem al nus. El nus ja ens farà sortir de l'hospital, la cosa serà una mica més joiosa, i va per aquí. Essent un ésser totalment còmode, com us he dit que sóc, un altre dels moments i dels llocs on ho passava fatal era quan viatjava. Quan viatjava i havia de pujar amb un d'aquests artefactes anomenats avions, que amb l'avenç de les tecnologies cada cop són més petites les butaques i les, totes són més estretes allà assegut a la classe turista, diguem, la cosa em costava, encara me'n recordo, quan l'any 2004, que jo tenia 4 anys, la literatura catalana va ser, la cultura catalana va ser la convidada a la Fira del Llibre de Guadalajara i vam anar amb avió a Guadalajara. Guadalajara, México, eh? No Guadalajara aquí a la plana, diguem, de Castella, sinó 14 hores d'avió cap allà, i jo me'n recordo que vaig fer aquell viatge assegut al costat d'un bon amic i un excel·lent escriptor, Jordi Puntí, que fa uns 1,90 m i bastant, i pesa, en fi, una xifra que tampoc cal desvelar ara aquí en públic, però que té 3 xifres, diguem, eh? Una cosa. De manera que jo anava assegut al costat d'ell, anava mirant i pensava, hosti, si jo ja estic així, tu és que deus estar, que ja no pots. De manera que vam desenvolupar una petita estratègia per intentar sortir d'aquella mena de jucac de la síndrome de la classe turista. De manera que ens vam aixecar, ens vam posar a caminar amunt i avall, passadís amunt, passadís avall, fins que vam veure al fons d'un passadís una cortina de vellut negre amb l'inequívoc flaire de portar a un lloc prohibit. Cap allà, que vam anar amb l'excusa de ai, vaig a veure si trobo un lavabo, on ens vam ficar? First class. Vam entrar a primera classe i allà hi havia uns butacots amb una gent ajaguda i una cosa que ens ho miràvem i vam dir, hòstia, aquí sí que dormiríem, sí, aquesta colla de... M'estalvio el comentari, aquests sí que dormiran i no com nosaltres. De manera que vam desenvolupar un somni eròtic, tot dient, algun dia hem de viatjar en first class. I fins aquí el nus. Anem de cara a barraca al desenllaç. Vet aquí que un dia, sent jo a casa, acabant els articles de la Vanguardia o els encreuats o el que fos, piticlin, piticlin, i tocant-me haver d'anar a passar la nit a l'hospital, a la Vall d'Hebron, diguem, vaig tenir una il·luminació, vaig recordar aquell viatge cap a Guadalajara, México, i vaig dir, calla, tu, com era allò? I vaig entrar, vaig buscar una línia aèria que em donés una certa garantia, per tant, no vaig buscar Iberia, diguem, vaig anar a buscar, no sé, British Airways, no? Una cosa així amb glamour. Concretament British Airways, vaig entrar a la pàgina web, vaig buscar a veure quin vol podria tenir molt de glamour, que m'atragués molt, no? Londres, Nova York. Vaig agafar, m'agrada. Entro London, New York, busco first class. Esclar, British Airways, vaig trobar fins i tot Royal Class, que és més. Però vaja, a mi el que m'interessava no eren els preus, que eren d'escàndol, sinó buscar les dades tècniques, la fitxa tècnica d'aquella butaca del meu somni eròtic, no? De manera que finalment, després de navegar una mica, ho vaig trobar i m'ho vaig anotar allà amb un paper, em vaig anotar l'amplada del respatller, l'alçada, el grau d'inclinació, el reposapeus, el reposabraços, tot allà amb una fitxa tècnica, piticlin, piticlin, i amb aquell paperet em vaig presentar a la Vall d'Hebron amb unes infermeres amb qui ja teníem una certa relació, diguem, no? I vaig presentar-me allà amb el paper i els vaig demanar, no tindreu pas un centímetre? I se'm van quedar mirant com dient, hòstia, els escriptors sou raros, eh? Cada dia demaneu coses més rares. Però el teniu o no el teniu? I sí, en tenien, de manera que em van donar el centímetre i amb aquell paper i aquell centímetre jo vaig entrar a l'habitació on em tocava passar la nit amb aquelles 6 famílies diverses i canviants. El Guàrdia Civil no hi era aquell dia, però vaja, sempre eren variables, no? I davant de l'estupefacció absoluta de tots els presents, llevat de la meva dona, que fa anys que m'aguanta i ja sap de quin peu calço, em vaig posar a mesurar
amb el centímetre que m'havien donat, les mides exactes de la cadira de l'Hospital de la Vall d'Hebron, que era un poltre de tortura per mi, on jo no aconseguia dormir ni un minut. I vaig prendre nota, vaig mesurar l'amplada del respatller, l'alçada, el grau d'inclinació, el reposapeus, el reposabraços, i sabeu què va passar? Com en un conte, però basat en fets reals, resulta que centímetre amunt, centímetre avall, la mida exacta de la cadira de la Vall d'Hebron, on jo no aconseguia dormir ni un minut, era idèntica a les mides de la butaca de First Class de British Airways, London, New York. Jo aquella nit, aquella cadira de la Vall d'Hebron, me la vaig mirar d'una altra manera ja, Vaig pensar, collons, quin glamour, no? De manera que vaig intentar enroscar-m'hi, allò com qui s'hi posa una mica cap aquí, cap allà, i a partir d'aquell dia, cada cop que em tocava anar a passar la nit a la Vall d'Hebron, sempre amb famílies diverses i amb molta gent variable, jo advertia els meus companys d'habitació i els deia, senyors, soc molt mal company d'habitació, perquè saben què? Ronco! I ronco molt, perquè jo em negava a admetre-ho fins que la meva filla, la germana gran del Llull, em va filmar amb un d'aquests fòtils del dimoni, i esclar, ara ja no ho pots negar perquè la tecnologia fa que hi hagi proves empíriques de la teva ronquera, no? De manera que em vaig trobar, i aquí és allò que en castellà en diuen, quan s'acaben els contes, en deien moraleja, i en català en diem d'una manera que no m'acaba d'agradar, val a dir-ho, no sona igual de bé, però se'n diu moralitat. Doncs bé, sigui com sigui, em vaig trobar a partir d'allà fent-me una pregunta, que va ser la pregunta que em va fer recodificar la meva mirada. I la pregunta era molt simple. Com és que científicament, empíricament parlant, amb un centímetre a la mà, aquestes dues cadires són idèntiques, i jo una la veig fosca, com si fos un poltre de tortura, i l'altra per mi és un somni eròtic que la desitjo i la voldria, si són iguals? Doncs bé, la resposta és molt senzilla, no caldria ni que us la digués. És obvi que la resposta està a la mirada. I és que, òbviament, pot haver coses millors que anar-se'n de vacances amb British Airways en primera, però val a dir que està bé el planillo, no? De Londres a Nova York, mentre que se me n'acuden poques de pitjors que haver de passar, d'anar a passar la nit a un hospital, a una habitació, perquè el teu fill està greument malalt. D'aquella recodificació de la mirada, el que em va quedar va ser una constatació també empírica, i és, jo, i quan dic jo, vull dir la humanitat, fins i tot la ciència, i la ciència mèdica és la que ha avançat millor en el decurs de la història, té poder limitat, no és omnipotent, tant de bo, tant de bo, però arriba fins on arriba, i hi ha fets de la realitat que no aconsegueix canviar-los. En canvi, jo, i quan dic jo, vull dir tots vosaltres, tots nosaltres, tota la humanitat, tenim un poder aquí, que se'n diu mirada, i que la podem recodificar. Som capaços de dominar la nostra percepció de la mateixa realitat i veure-la d'una manera o d'una altra, veure-la fosca o veure-la clara. Jo quan era petit era bastant tremendo, i amb aquest record d'infància acabaré, i la meva àvia, que era una santa de Vilanova i la Geltrú, pobra dona, que estava martiritzada per mi, cada cop que em veia fer alguna malesa, m'amenaçava en enviar-me al quarto de les rates. Nosaltres vivíem en un quart pis a Nou Barris de Barcelona i a aquelles alçades no s'hi havia vist mai cap rosegador. Però jo estava ginyat perquè era fosc. Era fosc i vés a saber què hi havia allà dins, no? De manera que creia, sota amenaça de rosegadors, però creia. En realitat, educar la mirada, recodificar-la, amb una qüestió tan sensible, tan personal, tan emocional i tan dura, avui que som justament en un hospital, en aquest entorn, hi ha molt de dolor aquí fora, ho sabeu. Potser alguns de vosaltres ara mateix ho viviu per circumstàncies, cadascú al seu grau. No? L'única possibilitat real d'educar la mirada i enfrontar-se al dolor és entrar al quarto de les rates i encendre el llum. Donar i encendre el llum. I el que veureu, segur que no us agradarà,
d'entrada. Però és molt millor veure-ho que no pas no veure-ho. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos. Moltes gràcies.